La Casa de la Dona ha acollit la presentació del taller Xicotetes Reparacions Domèstiques. Es tracta d'una activitat més de la Delegació d'Igualtat que té el clar objectiu d'impulsar un canvi d'actitud a favor d'una cooperació més equilibrada i igualitària en l'àmbit domèstic i familiar en una àrea fins ara estereotipada dels homes. Es tracta simplement de que les dones adquirisquen coneixements bàsics i puguen convertir-se en unes verdaderes manetes. La regidora d'Igualtat, Sagrario Carratalà, ha recordat la rellevància de l'educació per a la igualtat. Se trata de educar a la gent en igualtat, ¿no? Si una persona ve a este curs i és conscient de que els rols no tenen fundament, a l'educació des que tenen al voltant, siguen nens, siguen fills, siguen nebots, els educaran com toca, no? És la forma d'aplegar a la igualtat. La igualtat no és una frase, no és un llibre, no és un titular. La igualtat és un dia a dia. El taller tindrà lloc tots els dimecres de 10 a 12 hores fins al dimecres 16 d'abril i ja n'hi ha 15 participants inscrits. Pues por lo menos tener un poquito de soltura en los problemas domésticos de electricidad y de fontanería, que hay veces que son tan insignificantes, pero ahí están dando la lata. Hoy el primer día, no, estupendo, aprendiendo varias cosas que desconocía y haciendo preguntas, lo que hay que venir con muchas ganas de aprender y hacer preguntas. Des de nocions sobre electricitat, com canviar una bombeta o un endoll fins a reparar un embòs en banys i cuines, seran algunes de les coses que els alumnes aprendran durant aquestes 16 hores lectives de curs.